Com s'enquadraria dins de la llei de supressió de prestacions de serveis de radiodifusió? L'article 2 diu que se suprimís la prestació del servei públic de ràdio i televisió d'àmbit autonòmic prestat per qualsevol mitjà o canal de difusió per la Generalitat a l'empar de l'article 56 de l'Estatut. I el punt 2 diu que se suprimís la prestació de qualsevol altre servei d'interès general que en matèria de ràdio i televisió presta la Generalitat en virtut de les seues competències estatutàries. Com enquadra dins d'aquesta llei? El que li vaig preguntar la setmana passada, que vostè no va saber respondre perquè no tenia notícia d'això, que és la Conselleria de Governació, en declaracions del senyor Castellano, com a un dret fonamental i que així recull l'Estatut d'Autonomia, té l'obligació de velar per les senyes d'identitat i en virtut d'aquest dret han fet la producció pagada per la Generalitat de la gravació assumida el cost per la Generalitat i cessió gratuïtament als mitjans de radiodifusió privats, ja que públics no hi ha, d'aquestes imatges o d'aquesta producció. Primer, com s'enquadra això dins d'aquesta llei i dins del que vostè estava dient, que hi ha que fer un bon ús dels diners públics i una bona gestió d'aquests diners, lligat al fet que a la mateixa hora que el senyor Castellano estava comentant la partida de pilota, estava damunt de la taula la negociació de l'ERE de Radio Televisió Valenciana, que era qui s'encarregava de fer aquest servei públic i que al final, com que pareix que els assessors del president tenen dificultats per a fer números, aquesta xifra que deia el president, que 40 milions d'euros era el que costava recuperar els treballadors de Canal 9, se va convertir en aproximadament, només en cost de personal, des del primer fins que s'arriba a final del segon, uns 150 milions d'euros. Si vostè no sap fer els números, les compte. Són 86 milions per l'ERE, 20 o 25 milions que costarà 1.700 persones sense treballar però cobrant des del dia del tancament, entre 2 i 4 milions l'acompanyament social de majors de 55 a 63 anys. Si contem que aquestes persones van a passar 2 anys en el paro o poden reclamar aquests diners, són entre 20 i 24 milions d'atur. Hi ha més números, no vull cansar-lo. Entonces, com s'enquadra tot això? Qui assumeix aquesta responsabilitat encara que sigui política? Perquè els diners ja saben qui els va pagar, els pagaran els valencians. Gràcies. Mira, en quant a la responsabilitat, li diré que tot s'ha fet des de la més estricta legalitat. Entonces, on hi ha legalitat no té per què haver responsabilitats. Mire, el que diu la llei que es va aprovar per part de les Corts Valencianes és la supressió d'un servici públic. Això vol dir que els mitjans de comunicació públics, que en aquests moments eren la tele i la ràdio, desapareix el servici i desapareixen. Però això no és contradictori en què la Generalitat, per altres vies, puga impulsar qualsevol tipus d'iniciativa o d'actuació que tinga que veure en promocionar les senyes d'identitat de la Comunitat Valenciana. I la pilota valenciana és una senya d'identitat, de la mateixa manera que no és incompatible en què la Generalitat, conjuntament en el sector, posa en marxa un pla estratègic per ajudar al sector audiovisual valencià, que, com saben, estem treballant en el sector i que esperem prompte poder aprovar i posar en funcionament. En quant als números que vostè fa, ho han dit ja, el cost de l'ERE és 86,1 milions d'euros. Efectivament, en cost laboral, 86,1 milions d'euros tot. Cost laboral per sous des que es va acordar el tancament fins al moment de l'extinció de les relacions laborals, vostè diu 25 milions d'euros, i jo li dic que són més o menys 23 milions d'euros, però estem d'acord. En qualsevol cas, estem parlant de menys de lo que costa un any, de lo que costava un any una televisió en 1.630 persones, menys. Però hi ha que pensar que no estem parlant sols d'un any, és que seria això un any, un altre any, un altre any, un altre any, un altre any. I com hem dit moltes vegades, és algo que la Generalitat en aquests moments no es pot permetre. I tot el que siguin després
prestacions per desocupació, doncs és el mateix que en qualsevol altre ERE. I a més són unes quantitats a les que tenen dret els treballadors que no són quantitats que té que pagar la Generalitat. Jo li puc parlar del cost de l'ERE per a la Generalitat, que és l'ERE per a la Generalitat ha costat en tots els conceptes 86,1 milions d'euros. I això és el que li puc dir. El cost de mantenir-la oberta, tenint en compte l'oferta que negociava o que intentava negociar els sindicats, la comitè d'empresa, que posaven damunt la taula que en aquests diners se podien haver treballat a la televisió, o sigui, emitint, funcionant, fent una reducció de personal, sous, etc., fins a 2017. En aquests mateixos diners. Bueno, moltes gràcies. Mira, efectivament, quan una societat, una empresa deixa de funcionar, en aquest cas una societat pública, hi ha uns ingressos que es deixen de percebre i també hi ha uns gastos que deixen de tindre's. Jo al respecte el que vull dir, perquè també s'ha comentat molt, s'han posat ahí una sèrie de partides, de conceptes com a gastos que són gastos que es volen englobar dins del cost del tancament, però que no són de cost de tancament, són gastos, molts d'ells que provenen de l'anterior societat i que en tot cas són gastos que encara que es tanqui la tele es deuen de tindre, es tenen que pagar. Per què? Perquè provenen de les anteriors societats. I això és el que li puc dir al respecte. O sigui, vostè pensa que no hi ha ningú que té responsabilitats en la gestió? Perdó, insistís, s'ha fet tot dins de la més estricta legalitat. La Generalitat està molt satisfeta de l'acord que hi ha hagut entre les parts. Pensem que tots han fet ahir un exercici de responsabilitat i, per tant, no hi ha res. El primer era, vostès van dir que demandarien a l'empresa consultora Garrigues i companyia. En qualsevol cas es va dir això, es va dir que s'estudiarien les possibles responsabilitats, no de que anara a presentar-se cap demanda de responsabilitat en concret. Moltes gràcies. No hi ha més preguntes? Doncs moltes gràcies.